recomanements per anar al bosc a buscar bolets fent servir el sentit comú. 1. Consulteu la previsió meteorològica. 2. Aneu sempre acompanyats. 3. Porteu alguna peça de roba de colors vius. 4. Porteu el mòbil carregat i encès. 5. Agafa només els bolets que coneguis si siguin comestibles. No te la juguis. 6. Respecteu tots els bolets. Els no comestibles també fan el seu servei. 7. Porteu un cistell airejat per afavorir la dispersió d'espores. 8. Deixa el bosc net i emporta't els residus. 9. Torna a casa abans que es faci fosc. Recorda, a la natura sempre amb respecte i responsabilitat.